Benvinguts al primer programa de Això és Precís. Avui tenim un invitat molt especial. Tenim a Carlos Galeana. Un aplaudiment. Hola, bona vesprada. Ja, sí, ja. Sí. Bona vesprada, Edu. Bona vesprada, Edu. Bé, bona vesprada. La teva amiga de Sevilla. Que per si no sabeu per què l'he anomenat Edu és perquè vaig pujar l'altre dia un vídeo a la conta de l'influencer on li va preguntar a la meva amiga sevillana de què tenia cara i li va dir que tenia cara d'amargat i que per això s'anomena Edu. Així que... Hem ficat una foto de la seva amiga a l'entrada de València perquè no puc entrar. M'ha dit amargat, home. Bé, avui estem en una nova secció que s'anomena Això és Precís. Molt bé. Aleshores, t'anem a fer preguntetes. Així una... Molt bé. Molt bé. Comença el Fran? Sí, bueno, estan així dins. Ens obrim. Clar, tenim així el sobre especial. Quina por. No estigues nerviós, que no passa res. No. Sí, no. Un poc. Un poc. Res. Sí. No. Vinga. Tot bé. Bé, primera pregunta. Sí. Poneu música. 48. De tensió. 48. Volia acertar o... Per favor, el millor d'euros. Vale. No, va. Vinga. Qui era el teu joguet preferit quan eres xicotet? Una retroexcavadora que tenía de color, que tenía una palanca que, bueno, un camioneta així, que tenia una palanca i fes així, replicaves coses de terra i jugaven ell i tal, sí, la recordo. Que guai. I de la teva infantesa, què recordes? Què recordo de la meva infantesa? Aixina que dius... Sí, mira, jo amb l'excavadora aquesta feia això. Pues recordo moltes coses, perquè jo vas néixer a Sagunt, després vas viure a Alzira, després a Burjassó, després a Tengodella, i recordo coses de cada ciutat, important, sí. Que guai. I qui va ser el teu amor platònic en la teua adolescència? En la meva adolescència, Madonna. Jo crec que Madonna. Bueno, jo crec que, no sé si tots, però molts estaven enamorats de Madonna. Jo somiava enormement de girar per ahí. Més abans, no? Més la generació de fa 100 anys. Ara ja és un poc passadeta. Sí, la del segle passat. Sí. Bueno, de passadeta res, guapo. Sí. Encara està allà al peu del canó. Ja te vull veure ja tu quan digues 60 anys com ella. Home. Home, si tuviera diners, clar que sí, també m'agradaria estar així. I quan arribaves a casa, què feies? Veies concerts de Madonna o què veies a la tele? El programa preferit que tenies? El programa preferit? Pues jo crec que el 1, 2, 3. Jo crec que el 1, 2, 3 era el programa, bueno, crec que era els divendres, que allí no hi havia ningú de casa i veies el 1, 2, 3 per a tot, no sé. Era un programa molt familiar, que jo recordo molt. Molt divertit, no? Sí, jo recordo molt. Jo mai l'he vist. Bueno, clar, sí, clar, tu no ho has vist mai. Claro. Quants anys tens tu? 16. I tu? 20. Vale. No, 21! 21. Jo soy del 99. Ah, molt bé, doncs enhorabona, felicitats. Jo he dit 20 i no tinc 20. Bé. Una pregunta més... Espera, Fran, espera. Vols el coixí? Per que estiguem còmode o...? No, si estic molt còmode. Ah, perfecte. Doncs me'l quedé jo. Molt bé. Continua, Fran. Una pregunta per a veure si estàs en l'onda. Qui és Auronplay? Un grup de música? Sí, quasi. No, és un youtuber. Un youtuber. Puja vídeos a YouTube. Jo no soc fan d'Auronplay. No sé. Jo sí, a mi sí que m'agrada. Ho senta a Auronplay o no? Pots veure algun vídeo, fa riure i tal. Sí. Pues jo miraré. Està molt guai. No recordo. No, tu mira el vídeo dels influencers, que són Clar, millors. Ese sí que el seguís. Molt bé. La teva amiga sevillana. A la teva casa, a la teva cuina, què aliment no pot faltar? En la meva cuina, pues creïlles. Jo crec que creïlles. Creïlles. Sí. Per fer arròs al forn, no? Per a fer arròs al forn, de creïlles, per a fer braves, que no sé si de braves, jo quan vaig a un bar sempre demano braves, per a fer truita de creïlla, que m'agrada molt fer-la, per a fer bullir, necessites creïlles, que necessites creïlla per tot. I la truita la fas amb ceba o No, sense ceba. Sense ceba, veritat. Amb ceba sempre. No. Sense ceba. No. Això li porta... Patates soles, Vale. creïlles soles. Bé, continuem, que si no ens enrotllem. Quan eres xicotet, què volies ser de major? Jo actor. Actor. Sempre m'ha volit ser actor. Sí, ho tenia molt clar de xicotet. Però actualment siguis fent coses
Ara no, perquè no me dona la vida per més, Clar. però de tant en tant sí que faig la falla alguna coseta, ara tampoc, perquè clar, sent president de Junta doncs no puc participar, però sí, jo sempre he volgut ser actor i sóc actor, realment. Hi ha algun actor que t'agrada? Pues m'agraden molts. Per accident actual sí que és conegut. Per exemple, Zac Efron, suposo que vos sona. Sí, sí. Val? Ben Platt, no sé si el conegueu, de Politician, la sèrie. No? Sí, claro que sí. ¿Politician no lo has visto? ¿No l'has vista? Madre meva. Pero Ben Platt, ¿quién es? En plan, ¿quién es? Un actor. No, pero ¿aquí interpreta? Al polític. Ah, sí, vale, protagonista. no, es la serie. Com que no? I Crec que canta sí, el tio, sí, i balla Com i a fa de tot. artista molt bé, però... Home, com a tot, com a artista i com a tot. Va, clar. Absoluta, i és així que... ¿Y podrías convertirte en Zac Efron? Que se m'hauria convertit en Zac Efron? No, per què? Ah, no sé. No, jo estic bé com estic, m'he de convertir en ningú. Ah, perfecte. No, m'agrada com estic. Molt bé. Sí. Hola. Perquè si tingués que elegir una part del teu cos com la favorita, qual seria? No, mira, jo no tinc part favorita del cos. Jo crec que totes les parts del meu cos són imperfectes, no? I al juntar-se totes fan, no dic una cosa perfecta, però una cosa que a mi m'agrada. Però no tinc una part favorita, perquè te diria i no. Aleshores, quan et fixes en alguna persona, et fixes sencer? En conjunt? Bueno, a veure, sí, si fixes en cert, ara si tu me dius una part especial, jo en els ulls. Jo sempre mire els ulls. Els ulls parlen molt i no mentixen. És una part molt important també, com soc actor, no? En l'escena mires molt els ulls als teus companys, no? I jo crec que els ulls ploren, riuen, fan moltes coses que pareix que no, però sí. Clar, i ara amb la mascareta... La mascareta més encara, clar. Sí. Ara ja. Clar. Bé, jo ara et vaig a posar un repte i et vaig a cantar una cançó. Vale. I tens que continuar-la. Vale. ¿Vale? He posat una cançó que se adequa a la teva edat, perquè clar, que no t'he posat una cançó nova, Això és precís. Sí, això és precís. Vale. Mira, vaig a posar el peu. A veure. Siempre me voy a enamorar de quien de mí no se enamora. Es por eso que mi alma llora. ¡Ole! Y ya no puedo más, perdón, ya no puedo más, ya está. Molt bé. Continuem. Tens alguna cançó favorita? Que digues, aquesta la posa al cotxe tots els dies. No, que la cançó favorita així de ficar-me tots els dies al cotxe o que siga, no. Tinc no sé, una cançó que sí que m'ha marcat, abans que estem parlant de Madonna, pues, per exemple, Like a Prayer sí, m'agrada molt l'òpera, m'agrada la meva òpera favorita és Lucia de la Memor i moltes vegades la portaré del cotxe, però així una que digues, esta és la meva cançó, no, ni ni quan dius, el teu amic tampoc, tinc un amic favorit, ni una cançó favorita, ni una pel·lícula així, no. I quan estàs treballant així concentrat i tal, et poses òpera, música... No me fiques res, mai, Sí, ni per sí. estudiar, no. Te'n vas del tema. No me fiques mai música ni res. I tens alguna paraula que te descriga bé o que siga la teva favorita o... No, m'agrada molt les paraules en valencià que tenen molta sonoritat. Jo que sé, per exemple, trompellot, no? Que és una paraula així com... Això me defineix un poc, a vegades. És un trompellot, pues, no sé, una paraula així que té sonoritat. Molt guai. Ara tens uns personatges, jo te vaig a dir uns personatges, i tens que elegir, val? Tens diferents Michaels. Jo he agafat Michaels i tu tens que agafar un. Michael Jackson, Michael Douglas o Michael Jordan. Oh, Que és que ha agafat Michael Jordan, Ja, que ja, jo ja, sé ja. que a ti t'agrada molt el bàsquet. estic I he dit, entre vaig a Michael Douglas pillar. y Michael Jordan y... Mira, hemos venido a jugar, Michael Jordan. Molt bé, així m'agrada. Sí, no sé. Molt bé. Estava ahí dubtant entre tu, però tu ja saps que juguem a bàsquet. Sí, és que vam jugar a bàsquet. M'agrada molt el bàsquet. Qui va ganar? Sí. Jo, vaig guanyar jo, clar. Sí, vaig guanyar jo. Sí, va guanyar ella. Sí. Enhorabona. Vas guanyar jo. Que li donaran una copa. Soc boníssima, Ni cas. no ho sé jo. I bé, hem parlat de que Madonna era el teu ídol quan eres xicotet, però actualment tens algun crush? Algun crash? Espanyol, estranger... Bueno, ja t'he dit... Sí, Zac Efron, Zac Efron,
Daniel Lizarde, que no me mata, cariño. Sí, no sé, això. Javier Bardem, per exemple, com a actor, que m'agrada molt. No, com a actor no. Com Com a Crash. Crash. No, però entonces Crash està que fa molt millor. ¿Y español no tienes ningún? John Cortajarena. No, Ah. me parece no. Está bé, pa un ratito. Pero ya está. No. Tac Efron es para casarte. Claro. Y para vivir hecho un pato toda la vida. Sí. Podem compartir a Zac Efron, yo también vull que... No, a mí no me importa tampoco compartirlo. Ah, vale. Yo soy més celos. Com abans hem parlat de sèries i tal, tu veies el Simpson? Sí, claro. Molt bé. Ara vull que em digues com s'anomenen els principals, els personatges. Homer Simpson, Mark, Bart Simpson, Lisa y Maggie. Y el boss, Santa Claus. ¿No? No, Sí. no, Santa Claus. Ah, ayudante de Santa Claus. Ayudante de Santa Claus. Sí, sí. Sí. Tu te sabies, Fran? Sí, yo... Ah, perfecte. Molt bé. Es que Luna no Jo- ha vist ningún... ¿Tú no has visto? No, perquè he posat el Simpson, m'he dit, segur que el coneix, però és que no tinc ni idea. A ver, cariño, los Simpsons han fet 22 temporades. Sí, hi ha moltes Hi ha molt- temporades. una mica. La veritat. No, cap episodi complet, cap. Fuera de aquí. Precisos. Que... Son precisos. No has visto ni un capítulo de No, parts, però... Bueno, Que has nascut debaix d'una pedra o xica? Sí, Fran. Abans d'ir a l'escola se veia Simpson i després a l'escola. Mare meva. Passem de pregunta, Fran. Passem. Val. Passem. A veure, ja arribem al final i Luna et va posar un repte. El repte és que tens que fer en 60 segons una... Mira, el que vulguis. Pots ballar, pots cantar, pots fer teatre, pots recitar un poema, pots fer una nadalenca, ara que estem en Nadal, estaria molt guai. Pots fer el que vulguis, tens 60 segons. Pues mira, cantar no, porque yo voy que el programa Vale. me echa la tele. Ballar tampoco, porque no dono la cámara y me dice una 87, no para ballar. Pero... Abans has cantat molt bé, Sí. en Fran. No. Jo millor, Ha sigut sort. Mira, estan fent ara una obra de teatre a València, La venganza de Mendo, no sé si la conegueu. No. Vale, fuera de ciertos. Madre mía, igual. Bueno, pues una obra de teatre que a mi va marcar molt, perquè jo la vaig fer quan estava en COU, que tampoc sabeu el que és COU. Clar que sí. Ah, vale. I encara me sé algunes paraules. Val. Recorda que aquesta... Serena, escúchame, Magdalena, porque no fui yo, no fui. Fue el maldito Cariñena que se apoderó de mí. Entre un vaso y otro vaso, el varón las cartas dio. Yo vi un 5 y dije paso. El marqués creyó otro el caso, pidió carta y se pasó. El varón dijo plantado. El corazón me dio un brinco, descubrió el naipe tapado y era un 6. El mío era un 5. El varón había ganado. Otra y otra vez jugué, pero nada conseguí. 15 veces me pasé. Y una vez que me planté, volví mi naipe y perdí. Ya mi peculio en un brete. Al fin me da Bedia un 7. Pido cartas de Bedia y Bedia me pone una media sobre el mugriento tapete. Más otros 7 él tenía. Y también naipe pidió. Y negra suerte la mía, que 7 y media cantó y me ganó en la porfía. 1000 dineros se llevó por vida de Satanás. Y más tarde, qué sé yo, pues de boquilla se jugó y me ganó 10.000 más. ¿Te haces cargo? Y amor mío, ¿te haces cargo de mis males? ¿Comprendes por qué no sonrío? ¿Comprendes por qué este río brota de mis lágrimas? Y ya. Molt guai. Molt bé, La vas fer fa anys. Sí. Madre Quina meva. memòria, Pues sí, de veritat, és que m'ha fet l'altre dia, per el cartell, i encara me'n recordo de l'obra. Sí, jo no me'n recordo del que va pintar ahir. No, jo tampoc, però de l'obra sí. Ara sí. Doncs juvenils, teniu que votar de l'1 al 10 què us ha paregut la seva interpretació. Jo li poso un 10. Tu? Jo... Està molt bé, Fran. Fran, per favor, que m'estic jugant un apartament en Torrevieja, Alicante. O un 7. Vale. Un set, un set. Quan guanyi Un set, l'apartament, un estàs set. convidat a l'apartament d'este senyor, no pot dir. Perfecte. Yo no soy pelota. Ahora,
No, tu ni de pelota ni vas a vendre un apartament. Clar, tu no estàs invitat a la paella. Estem jugant un apartament i me fiques un set. Clar. Te vaig a tancar el compte Es d'influencer. es un notable bastante... No, un notable baix, un notable baix. Tu no vens, Fran. Tu no vens, No punto. vens. No, Si guanyi jo, ell no ve a l'apartament. Moltes gràcies, Carles, ha sigut un plaer. A vosaltres. Moltes gràcies. Ja ve. por favor. Y recordeu que el próximo programa tendrem més invitats i més tot, però falta una pregunta. És veritat, Fran. Està Carlos? Carlos, pots vindre un momentet? Tenim una Una última pregunta última pregunta. que a tots Adelante, ens Fran. interessa. Adelante. Ah, bueno. Aquest any Sí. de Covid, Sí. de pandèmia, què passa amb les falles? Nosaltres que som juvenils, que ens agrada la festa, què anem a fer? Bé, No tens que posar-te correcte i dir-nos els discursos. no. Tu, com ciutadà valencià, Vale, pues el que va passar en les falles... Això és el que va passar en les falles, bàsicament. Mare meua. No vos agrada, si ha sigut tot molt bonic el que us he contat. Mare meua, Fran. sí. Bueno, moltes gràcies Perfecte. per la meva participació. Molt bé. M'agrada... Moltes gràcies. Adéu. Espero que us hagi quedat clar el que va... Sí, Sí, sí. sí. Bé, ens veiem en el pròxim programa. Adeu.